Bon dia. Bon dia. Ara fa una setmana, justa, per un poc més, divendres de la setmana passada, vam fer a Barcelona un acte d'homenatge a Joan Fuster, organitzat pel Cercle d'Estudis Sobiranistes amb el suport de Solidaritat Catalana per la Independència. I on, per cert, la major part de vosaltres no hi éreu. Però, en fi, fet aquest retret, us diré que un dels aspectes interessants d'aquell acte va estar el Parlament que va fer Isidor Marí. Isidor Marí, que és actualment el president de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, que va acceptar molt bé venir a un acte convidat per nosaltres per homenatjar Fuster. Isidor Marí va dir que, glosant o tenint en compte nosaltres els valencians, que ara fa 50 anys que va ser pública, després, agafant aquell exemple de Fuster, des de les Illes va haver un altre escriptor, Josep Melià, que va fer el mateix tipus de llibre, defensant la catalanitat completa, des de les Illes, i va escriure un llibre impressionant, també, que es deia Els mallorquins. I Isidor Marí va fer